Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn del portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'Oriol Bosa, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Oriol. Hola, bon dia. Oriol, anem a fer aquest repàs del darrer ple del mes de març. Com dèiem, el passat dijous, el dia 21, es va dur a terme la sessió plenària del mes de març, que, com és habitual, es va obrir amb la denúncia mensual contra la violència masclista a càrrec de dues representants del Consell de Dones, Anna Mallofré, membre de la colla Les Banyeteres, i l'Alicia Feito, membre del Casal de la Dona, van ser les encarregades de llegir aquest manifest del 8M al ple. A l'apartat de mocions de l'àmbit local, la Junta de Portaveus va presentar tres propostes: el manifest amb motiu del Dia Internacional de les Dones, la moció de suport als dictàmens del Consell Consultiu de la Gent Gran del Baix Llobregat i també l'adhesió a la declaració institucional amb motiu del Dia Europeu en record a les víctimes del terrorisme. No sé si vols fer algun comentari sobre aquestes tres inicials mocions de la Junta de Portaveus. Va ser aprovat tot per... Sí. Comencem pels temes en l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta. Es va sotmetre a votació els preus públics de la Fira Comercial Industrial del Baix Llobregat d'enguany. El regidor de Desenvolupament Econòmic, el Jaume Manyoses, va explicar la pujada del 3,5% dels preus en relació amb l'IPC, però en canvi el regidor d'Esquerra Republicana, que va ser qui va intervenir, l'Aitor Rivera, va recordar que l'oposició va votar en contra dels preus públics en la darrera edició de la Fira, i també va esmentar que els preus per a les pròximes festes estaran augmentats i seran encara més cars que l'any anterior, no? Això era la vostra crítica, no? Sí, bueno, és un punt que ens va servir molt bé per il·lustrar el tarannà dels partits de l'oposició, i que tres d'ells ara estan fent govern a Sant Feliu, el tarannà del passat mandat de posar pals a la roda contínuament a l'aleshores govern municipal, no? Fa tan sols un any, no?, perquè aquest punt de l'ordre del dia es fa cada any el mes de març, perquè cal aprovar els preus de la fira amb aquests dos mesos d'antelació. La proposta de l'equip de govern d'aleshores i des de la regidoria que ostentàvem nosaltres es va fer una proposta d'actualització dels preus més econòmica que la que estem portat a aprovació en aquest ple, i sense cap fonament més enllà d'això, de dificultar l'acció de govern d'aleshores, van votar en contra, legítimament, però el que demostra un any més tard és que era del tot injustificable, i els fets, no? Els fets els han posat com un mirall la realitat de que els preus que han d'aprovar són aquests, sinó la fira, amb els informes tècnics i els informes econòmics, diuen, si no es fa aquesta actualització de preus que ens han portat a aprovació, no té viabilitat econòmica, no? Fa un any era igual tot, no? La premissa era, dos mesos vistes a les eleccions, posar tots els pals de les rodes possibles sense pensar en la ciutat, no? Que és lo trist de com van actuar aquests partits que ara ens governen. De fet, l'Aitor va dir que el govern tenia l'oportunitat de modificar-los a la baixa, i va qualificar la pujada com a poc coherent, no? Que és el que estàs tu més o menys dient ara, no? També el ple va aprovar per unanimitat la pujada del 3,2% del preu de les tarifes de la piscina municipal de l'Escorxador en relació amb l'IPC. Aquí no va haver... És un punt semblant, no?, a l'anterior. És quan es fan actualitzacions de preus, s'intenta ajustar a l'índex de preus del consum actual en els preus de l'any anterior, no?, perquè aquests nous preus tinguin, doncs, aquest IPC actualitzat, recollit, i per això s'aproven, no? Parlem d'una altra moció. En aquest cas va ser presentada per Partit Popular, era una moció per les reformes legals contra l'ocupació, i aquí l'Oriol va recordar al ple algunes mocions presentades en relació a l'habitatge i va assenyalar que des d'Esquerra vosaltres preferiu posar el focus en els drets universals de l'habitatge, perquè molta gent, malauradament, no té garantida, no?, aquest dret, no? Sí, a més, hem de tenir en compte que aquestes mocions són recurrents en els plens municipals, només de Sant Feliu. De fet, fa un any o dos, ja no me'n recordo, es va aprovar una de l'Associació de Municipis de Catalunya, una moció que on tots els partits la van treballar perquè s'intentés incloure tots els punts de vista, tots els matisos, i per tant nosaltres no entenem que no cal parlar sobre l'ocupació cada any recurrentment, no? El PP
feia 4 anys que no estava representat a l'Ajuntament i potser aquesta informació no la tenia. I un, això, no? Que no cal estar parlant de l'ocupació cada any. I segon, que és un... El dret de l'habitatge té molts prismes, no? Però el que per nosaltres és prioritari és parlar de les mancances d'habitatges per tothom, no? De la falta d'oportunitats d'habitatges per tothom. A més, en aquest context d'alça de preus dels lloguers a nivells altíssims, a les dificultats per la gent amb salaris justos a poder tenir l'oportunitat d'adquirir un habitatge en propietat, i el que fan PP i Vox, alentats per molts sectors de la dreta més econòmica i reaccionària, és criminalitzar aquells que busquen... Que no s'està a favor de l'ocupació, no ens malentenguem, però sempre es fiquen el focus en aquells que tenen la mancança de l'habitatge, com a criminalitzar-los, no? S'ha de donar a la volta aquest argument i parlar de per què en una societat com la nostra hi ha tantíssima gent amb problemes per l'accés a l'habitatge, no? Creiem que se li ha de donar a la volta els arguments de la dreta i l'extrema dreta. Hi va haver-hi una altra proposta, en aquest cas presentada pel grup municipal de Sant Feliu en Comú Podem, referent a la reducció de la jornada màxima legal de treball ordinari, que es va aprovar amb el vot favorable vostre també, no? Que on s'instava el govern estatal a obrir un procés de diàleg social per culminar, diguéssim, la modificació de l'article 34 de l'Estatut dels Treballadors per fer aquesta reducció de la jornada màxima a 38,5, aquí ho vau tenir també molt clar. També m'agradaria comentar el tema de que finalment a l'àrea de desenvolupament econòmic i promoció de la ciutat es va declarar deserta la licitació del contracte de la concessió de l'ús privatiu d'una parada del mercat municipal de la plaça, perquè no s'ha presentat cap oferta. Fa una mica de pena, no, això? Sí, a nosaltres ja ens va passar en el mandat anterior, no? Precisament en aquesta parada, que no vam saber trobar la fórmula per omplir-la de contingut, i perquè hi ha uns condicionants del mercat que ara no entraré a detallar, però que posen molt difícil que el mercat sigui un espai molt més dinàmic i molt més atractiu per algú poder generar o establir un negoci. Anem ara a un dels punts, si no el punt que va marcar potser més controvèrsia, que va ser aquesta pròrroga forçosa del contracte del servei de neteja i edificis municipals. Com dèiem, va ser un dels temes més destacats. Va ser aprovat amb el vot favorable de tots els grups, però el vot en contra d'Esquerra Republicana. Per què? Bé, perquè hi havia un informe desfavorable de jurídic i, bueno, doncs, fins que no, amb aquest informe sobre la taula, doncs creiem que estem legitimats per no donar suport a aquesta pròrroga forçosa. De fet, vosaltres també, bueno, tu en aquest cas vas denunciar la manca de comunicació, no?, amb l'oposició, fins i tot vas dir ens trobem davant d'un nyap de gestió. Bueno, això també va en relació amb el punt d'urgència, no sé si me'l preguntaràs. Sí, el tema de l'urgència, no? És el mateix, no? És el primer gran nyap que ens porta aprovació a aquest gran ple, i perquè la gent que ens escolta i la que ens pugui veure després per les xarxes, el govern ens va presentar un dels les licitacions més grans de l'Ajuntament, al voltant de 3 milions d'euros, no?, que és el contracte de neteja d'edificis. Ens va presentar aquest plec, aquest punt a l'hora del dia per urgència. El van presentar a la 1:30 del dia abans, i hem d'entendre que la nostra feina és fiscalitzar l'acció de govern, fiscalitzar que les licitacions siguin coherents, estiguin bé, tinguin tots els preus ajustats i tal, i això, home, és que és inaudit, no?, presentar una licitació en un punt d'urgència, i a més quin regidor ho feia, no?, aquell regidor que s'ha passat 8 anys a l'Ajuntament denunciant les urgències, fiscalitzant tots els plecs, portant-los a tribunals si fan falta, si una coma d'un procés de licitació estava mal posada, era capaç d'anar a un tribunal català de contractes a fer la licitació, i aquest regidor justicier els últims 8 anys ara és el que paradoxalment, no?, ens presenta aquest nyap en un plec, que és un nyap que jo crec que en la història de les licitacions i els contractes públics de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat no s'havia fet un nyap d'aquestes dimensions, no? I a part és una falta de respecte a l'oposició. De fet, perdona, el govern tenia moltes opcions per acabar provant això per urgència, no?
ens podria haver informat de les dificultats, podria haver plantejat una reunió prèvia al ple, un dia o dos abans, per dir, escolteu, hi han hagut aquestes dificultats, és molt important per aprovar això, però us presentem al ple, que us fem una reunió específica, us donem tots els detalls. Tot això no va passar, i és perquè el portem denunciant, el que portem del mandat. És un govern que amb l'oposició dialoga zero. O almenys amb Esquerra Republicana dialoga zero. De ple a ple, a part de les reunions de juntes de portaveus i comissions informatives, ens dedica 0 minuts a explicar-nos coses. I això ho vull denunciar, i ho denuncio un altre cop, perquè no es corregeix, perquè és un govern que va amb les orelleres d'asa, no? La metàfora, posades, mira endavant i no mira cap als costats, i crec que s'estan equivocant, perquè hi ha eleccions d'aquí 3 anys, el temps passa molt de pressa i s'estan equivocant. De fet, tu vas dir, respecte a aquest tema, que qualsevol interessat en el contracte podria presentar una denúncia al Tribunal de Contractes perquè, segons aquest informe del 5 de març, no consta que l'expedient s'hagi publicat amb l'antelació mínima de 3 mesos, no? Tu vas dir això. Si ara hi ha una empresa interessada en aquest contracte, que és d'un import important, que veu que aquesta pròrroga forçosa està perjudicant els seus drets, perquè aquesta empresa podria tenir l'interès de presentar-se a aquesta licitació aquest any i no el següent, podria presentar un recurs al Tribunal de Contractes i guanyar-lo sense cap dificultat. De fet, amb la doctrina que aquests partits de l'oposició, PSC, Veïns per Sant Feliu i Ciutadans, que ara no estan, però la seva doctrina al mandat passat era que a aquesta hora ja tindríem el recurs posat, interposat al Tribunal de Contractes per ells, no? per aquesta voluntat de desgastar, desgastar i desgastar. Nosaltres no actuem sota aquesta doctrina, critiquem el nyap, i si torna a passar, doncs ja haurem de prendre altres postures, no? Però jo vull anar, sempre faig costumo fer el mateix discurs, a l'actualitat, aquesta falta de diàleg absoluta cap a l'oposició, que denuncio i denunciaré una vegada i una altra, i el tarannà, la doctrina d'aquests partits que avui ens governen, a l'anterior mandat de posar pals a les rodes, intentar fer soroll, anar al Tribunal de Contractes perquè una coma estava mal posada, que recordem que quan ens van denunciar al Tribunal de Contractes sempre van perdre, perquè no tenien raó, no? Mm-hmm. I ens queden 2 minutets, no sé si vols fer algun... Jo tenia també, per exemple, el tema de la vostra abstenció en el reconeixement extrajudicial de crèdit, que és una cosa recurrent, no? Sí, bueno, tornem a la mateixa línia argumental. Els reconeixements extrajudicials de crèdit són una fórmula que van aparèixer post-pandèmia per facilitar que les dificultats dels contractes de l'administració pública es flexibilitzessin. És una eina que encara és vigent, es pot utilitzar. Vam rebre totes les crítiques degudes per haver, es va voler aprofitar perquè érem els pitjors gestors de la història de la humanitat, bueno, i ara la realitat ens demostra que jo reconec que volen fer passos per reduir-los als mínims, i els estan fent, però és que en segueixen tenint sobre la taula perquè són inevitables si es vol reaccionar a vegades a vicissituds que passen a la ciutat, la gestió ordinària de la ciutat, i m'explico. Per un exemple, aquí a la ràdio teniu unes fonts d'aigua, no?, que van amb un contracte públic. Si ara s'espallés una, amb un procediment ordinari, us hauríeu d'esperar a tenir aigua per beure potser mig any o un any. Amb un reconeixement extrajudicial de crèdit pots tenir l'agilitat de fer-ho en una setmana, no? Per això existeix aquesta fórmula. A nosaltres se'ns van dir de tot durant els 4 anys, dels pitjors gestors en amunt, no? I ara la realitat, bueno, a vegades la realitat és un mirall que jo crec, jo sé que ells no s'hi miren en aquest mirall perquè no els interessa, però ja estem nosaltres per recordar-ho. Moltíssimes gràcies. Ens acaba el temps, Oriol Bosa, per fer amb nosaltres aquest repàs de la darrera sessió del ple del mes de març. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bon dia.